Bon dia, de matí, de temps, d'hivern, hivern, especialment a Formentera i a Eivissa. Ens ho deien des de la zona de Formentera, una situació dominada al dematí pel cel molt tapat per precipitacions i temperatures ben baixes. De fet, avui la mínima a la zona d'Espujols era de 12 graus i ara mateix encara en tenen 12 en aquest punt de Formentera. I ara anem en directe a veure quina és la situació que tenim ara mateix a la Savina. Com veiem, a poc els núvols s'han anat trencant, gotes de fang perquè aquestes precipitacions han estat acompanyades de terra roja i com veiem, però a la Savina temps un poc més tranquil ja. La temperatura encara ara de 12 graus amb el vent que encara es deixa sentir, el vent que ara bufa de ponent i la humitat que continua elevada, al voltant del 87%. De la situació més tranquil·la ara mateix a Formentera, anem cap a la zona de Mahó. Com veiem, algunes clarianes, però encara el cel bastant carregat. No hi han arribat les precipitacions, només 4 gotes a la zona de Menorca, amb una temperatura més alta, 14 graus. I ara de Menorca, anem cap a la zona de Palma. La situació també a poc es va tranquil·litzant, el cel es va obrint, la temperatura de 14 graus també, el vent bufa de llevets, ha bufat amb força a les darreres hores i ha arribat a la zona de Palma als 50 km per hora. Però a primeres hores d'avui de matí i també a nit passada el vent bufava de llevant. Això ha fet que la situació marítima estigués més alterada a tota la costa del llevant de les illes. De fet, teníem aquesta perspectiva des de Cala d'O amb vent que arribava a nit passada als 60 km per hora fins avui de matí, o també en aquesta altra imatge, també des de Mallorca, podem veure el temporal marítim de l'àrea de Cala Ratjada amb ones que superaven els 2 metres d'altura. Amb el cel tan carregat de primeres hores, les precipitacions, però, a la zona del nord de Mallorca han estat escasses. O també en aquesta altra fotografia podem veure la cala Sant Esteve, en el castell, també com veiem, que està molt alterada a primeres hores amb el vent, que gira, que era de llevant, i ara ja ha començat a girar de component oest. Parlem d'aquestes precipitacions, han estat sobretot més importants a la zona d'Eivissa i de Formentera. Ho observam a primeres hores, aquesta taca important a Eivissa i a Formentera. A poc s'ha anat traslladant, però sobretot afectant el ponent, a damunt la mà, i a la zona de l'arxipèlag, sobretot a Mallorca i també a Menorca, la situació ha estat de pluges més minces i més esporàdiques arreu de les illes. Fem un repàs ara en aquestes precipitacions, com dèiem, les més importants a Formentera i a Eivissa. Fins a 17 litres per metre quadrat acumulaven les darreres hores a Sant Josep, 13 de Sant Antoni, 9 a Eivissa, també 9 en Escodolà, i un poc més minces a la resta, com veiem aquests 3 de Sant Carles, també 4 a Sant Ferran, o també 4 litres per metre quadrat d'Espujols. Veiem ara a les imatges del satèl·lit Meteosat aquesta pertorbació. S'han juntat dues pertorbacions, l'Atlàntica i també la que se formava damunt la Mediterrània, però a poc aquesta situació estarà marcada perquè aquesta borrasca es va traslladant cap a l'àrea d'Itàlia i com veiem de moment ja a la zona de les illes, aquesta situació molt més tranquil·la, amb més clarianes, especialment al sud-est de l'arxipèlag. Parlem d'aquest temps marcat per l'allunyament d'aquesta borrasca, això ens ho mostra el mapa d'Isovares, com veiem a poc s'anirà traslladant ja cap a l'àrea d'Itàlia, cap a l'est de la Mediterrània, però això sí, veiem aquest passadís de vent de mestral, serà el protagonista les properes hores i també demà de matí. Parlem d'una situació marcada sobretot a la zona de la península, encara per inestabilitat, però ho veiem, l'anticicló serà el protagonista a la zona de Gran Bretanya, com veiem a totes les illes britàniques els propers dies marcats pel sol i encara inestabilitat amb aquella borrasca a l'àrea d'Itàlia. Aquí a les illes, parlant d'aquesta situació dominada per intervals de núvols i clarianes, encara possibilitat de 4 gotes, especialment a la punts d'Eivissa, i també a cel mig ennigulat, a poc amb més clarianes, a punts de Mallorca i de Menorca. També pot fer qualque ruixat, però en conjunt molt feble, especialment a punts del nord de Mallorca i també de Menorca. Atenció, el vent bufarà amb intensitat de component oest, en temperatures sense canvis. Demà començarà la jornada també amb abundants núvols, el cel estarà bastant carregat i temperatures mínimes un poc més baixes que les d'avui. Així com vagi avançant la jornada, tindrem més clarianes i no descartem que, sobretot a primeres hores del dematí i fins a migdia, tinguem qualque ruixat en conjunt molt feble. A més, demà la temperatura pujarà a les màximes, especialment a Eivissa i a Formentera. Veiem ara la situació de la Mediterrània Occidental, marcat demà pel vent de mestral, que bufarà amb intensitat de força 5 fins a primeres hores. Vent de mestral i situació a la mà dominada per la forta maró, amb unes zones que estaran al voltant dels 2 metres d'altura. L'abans de previsió veiem com, sobretot, aquests propers dies estaran dominats per la baixada de la temperatura. Esperem baixada de temperatures divendres i també continuarà dissabte. El cap de setmana en conjunt serà fred i marcat per la inestabilitat, pel cel mig ennigulat i ja ho veurem, però tot indica que sobretot a partir de diumenge podrien tenir algunes plogudes, però sobretot cap de setmana que es presenta bastant fresc. Res més, ho deixem aquí. Molt bon dia.